Bon dia, com va? Uh, Avui vaig a fer una passejadeta per buidar el cap, per buidar els pensaments. Uh, També per anar a fer una compra específica, perquè a mi tenc coneixement sobre espiritualitat i és un tema que m'agrada molt i ja que surt a passejar vaig a fer la compra sobre aquest tema. De 0 a 1.000.000 de passos. Mentre vaig caminant, el pensament va corrent sols. Vaig sense rumb. O sí, en camins que trobi. Ara estic anant cap a una botiga esotèrica per comprar un parell d'espelmes que me fa falta. I bé, a poc vaig caminant. Estic aquí fent una passejadeta per les avingudes perquè de vegades venen pensaments intrusius, pensaments dolents, i aquesta és una manera de buidar el cap. M'agrada perquè vaig deixant de pensar i bé, també vaig a una botiga esotèrica i mira, i vaig pel món una miqueta perquè si està malament i teniu la possibilitat de sortir, no vos quedeu a casa. Tampoc feu dolls d'abraçar-vos amb la gent i tal, però sí que aquest temps estan sent molt durs i convé de tant en tant fer una petita passejada. Perquè estar tancat també no és bo per la salut mental. Per la salut física tampoc, però per la salut mental és pesta. I bé, ara torno. El problema d'anar amb mascareta, mireu, ja som al Corte Inglés. Però bé, seguirem caminant. El problema d'anar amb mascareta és que quan fa fred les ulleres s'entelen i no hi veus res. Però anant bé. I bé, anar sense romp o en romp, amb un camí predeterminat, bueno, no està tan malament. El problema d'anar per ciutat, avui només he pogut sortir mitja horeta.
Per què? Perquè, bé, el cosset no m'aguantava més i, per tant, he hagut de tornar abans, perquè el cor no m'aguantava més. I tal. Però a poc aniré allargant les passejades. Primer un quart d'hora, després una horeta, fins a arribar a les 10.000 passes que se recomanen, que 10.000 passes és una hora i mitja de caminar. Però fins que aquest moment arribi, gaudir de les petites passejades. Això que tinc aquí és una espelma. Bé, a mi m'agrada molt els temes d'espiritualitat i tal, i de fet això és el que he anat a comprar, una espelma. I bé, que està embolicada perquè no s'espanyi, i bé, fins la pròxima passejada!